De fet, com que gravem l'acte, la gent de la xarxa ens podrà seguir més fàcilment. Bé, bona nit a tothom. Aquesta campanya he tingut ocasió de presentar diferents actes en diferents municipis d'aquí de la comarca i sempre m'agrada començar fent referència a la meva ciutat, m'agrada començar fent referència a Roses. I faig referència per dir que, bé, com que explico que aquestes eleccions és molt important guanyar-les, perquè si no les guanyem curt i ras ho podem perdre tot. Ens explico també com d'important és per guanyar-les arribar a tothom. I a tothom vol dir a tots els públics, vol dir a tots els votants, vol dir procedències diverses, militàncies diverses, llengües diverses, orígens diversos. I aquesta és una realitat que, per desgràcia, no tothom entén, però que entendre-la al mateix temps és fonamental per poder guanyar. Bé, avui, com que estic a Roses, no cal que comenci fent aquest discurs, perquè normalment poso Roses com a exemple d'aquesta diversitat, però vosaltres aquesta diversitat la coneixeu perfectament. I dic això perquè justament crec que avui els ponents que ens acompanyen són una magnífica representació d'una de les virtuts que té la candidatura que us presentem, la candidatura d'Esquerra Republicana. Una candidatura que és la que millor ha entès aquesta realitat, la que millor ha entès que cal sumar gent molt diversa per aconseguir la majoria que necessitem imperiosament. I dic que representa molt bé perquè, per una banda, representa el pluralisme en aspectes tan rellevants com el gènere, perquè tenim un 50% d'homes i un 50% de dones, una fita que poques candidatures i poques administracions en general han assolit. Esquerra ha fet un esforç per assolir-la en aquestes eleccions. També, de fet, avui la composició dels ponents bé ho demostra, també ha fet un esforç per integrar el conjunt de generacions que integra la nostra societat. I avui ens acompanya la Judit Calveras, la candidata de la GERC, que representarà el jovent a la candidatura d'Esquerra Republicana en aquestes eleccions, una veu sovint silenciada, però que és absolutament essencial també per assolir aquestes majories que comentàvem, però també és una candidatura diversa políticament. I m'agrada avui que fer el recorregut a través d'aquesta diversitat també pels ponents que ens acompanyen. Tenim, per exemple, l'Agnès, militant de Roses de tota la vida, representant d'aquell tipus de militant que enarbolava l'estelada ja quan era una corrent molt minoritària, quan no era senzill, quan realment requeria un especial esforç per poder entrar en el gruix de la nostra societat, per poder fer entendre a la gent la importància de defensar la llibertat d'aquest país. Necessitem, avui en dia, mantenir i preservar l'esperit que ens va portar a resistir quan érem molt pocs, però al mateix temps representem també la gent que ens ha portat a ser molts més. Per exemple, ens acompanya en Joan Eloi, que representa tota una corrent de gent militant de l'esquerra, podríem dir-ne de carrer, de l'esquerra d'aquella que va suportar els anys del franquisme segurament amb més estoïcisme que ningú, l'esquerra del PSUC, l'antiga ara ja Iniciativa, que representa també tot un seguit de gent que s'ha integrat en aquesta candidatura, com per exemple el conseller d'Afers Exteriors, el Raül Romeva. Però tenim també gent que provenia de sectors que no eren específicament sobiranistes. Per exemple, tenim, i avui millor que enlloc, a la Magda Casamitjana, que va ser alcaldessa d'aquesta ciutat, encapçalant en el seu moment la llista del Partit Socialista, una candidatura que en aquell moment no era independentista, però que la Magda és un bon exemple d'una persona que porta 2 anys al Parlament jugant-se el patrimoni i jugant-se gairebé la llibertat per defensar la llibertat i la democràcia d'aquest país. Per tant, Esquerra crec que una cosa que ha fet molt bé és donar cabuda, ser un espai de trobada de tota aquesta gent d'orígens molt diversos i estic segur que serà una eina essencial per conquerir aquesta majoria que tant sí com no necessitem. Necessitem a tot arreu, però especialment a Roses. I abans de donar la paraula als meus companys, només aprofito per fer-vos una reflexió. Jo no us diré que aneu a votar, perquè crec que aquí, si heu vingut aquí, és que ja esteu conscienciats que cal anar a votar. Però us demano que feu un pas més, que d'aquí fins al 21 de desembre, en paraules d'Oriol Junqueras, feu tot el que estigui a les vostres mans perquè el bé triomfi sobre el mal, perquè convenceu el vostre company de feina, el vostre familiar, a la vostra parella, al vostre amic, a la veïna del tercer, que el convideu a fer un cafè, que aneu a fer una volta amb ell, que el convideu a sopar, el que faci falta per convèncer-la que cal anar a votar. Escolteu, portem 2 eleccions consecutives que Partit Popular i Ciutadans es disputen la victòria al nostre municipi.
Estic segur que això no agrada a ningú dels aquí presents. I els únics que podem treballar per impedir-ho, aquesta vegada som nosaltres. Per tant, a currar, a fer carrer, a parlar amb els nostres veïns i el 21 de desembre a guanyar, que Roses també serà sempre nostra. Moltes gràcies. En primer lloc, coneixo una companya, Judit Calveras, la candidata de la GERC de les Comarques de Girona. Bon vespre, sentiu bé? Mireu, com a representant de les joventuts d'Esquerra Republicana, començaré explicant-vos una petita anècdota relacionada amb la meva edat, no? Tinc 23 anys i sí, ja estic treballant, però encara soc estudiant. Estic fent arquitectura a la Universitat Pública a Barcelona i malgrat tenir des de ja fa uns anys els peus de la universitat, doncs queden molt a prop els anys d'institut, els anys que he passat en el col·legi, a l'Institut de Puigcerdà. I tinc també, ara aquests dies, més que mai, molt present totes aquelles persones que em van ajudar a fer créixer, que em van educar. Em refereixo a mestres de l'escola pública, que la seva manera d'educar és ensenyant-te a pensar. Parlo de professorat dels instituts que m'ha ensenyat a ser crítica. Tot això ho dic, ho tinc molt present ara, que ens diuen que no som crítics, sinó que estem adoctrinats. I crec que és essencial que tinguem molt present aquestes persones i que no estem adoctrinats per més que alguns, que segurament no han xafat mai una escola pública durant tots els seus anys d'escolarització, de manera obstinada ens ho vulguin fer creure. Així que m'agradaria començar per això, començant agraint a totes aquelles persones que ens han ajudat i que incansablement, dia rere dia, han defensat el model d'escola pública. Gràcies mestres, gràcies professors, però també gràcies a totes aquelles persones, a Puigcerdà les conec, són poques, aquí em sap greu però no els coneixo, que dia a dia també treballen des del poble pel país i em refereixo al teixit associatiu de cada poble. Crec que fan una feina essencial, crec que el jovent també estem molt relacionats i crec que cal remarcar-ho aquests dies que rebem tantes crítiques, agrair-los la feina que fan dia a dia. Mireu, dic tot això perquè estem en una campanya que és de condicions dubtoses de democràcia. Ningú li sorprendrà ja, però una cosa que no podem deixar de fer és ni obviar-ho ni normalitzar-ho. I anem a partir d'una convocatòria que és il·legal, que és il·legítima, que no l'hem convocat nosaltres, no l'ha convocat el president, i que segurament serà tramposa per part del govern espanyol. I anem sota un ambient de censura, i anem sota un ambient de setge, tant policial com judicial com social. I amb el nostre cap de llista, que podríeu ser aquí, al seu lloc tenim un llaç, que a dia d'avui seguirà dormint a presó, ell i 3 persones més. Que són honestes, que són bona gent, que són innocents i que només han fet allò que la majoria de catalans els vam demanar. Que féssim i que no descansarem perquè som demòcrates i perquè ens ho han demanat fins que surtin de la presó. Per tant, per tot plegat, ho dèiem ja, però davant de tot aquest escenari d'irregularitats, que no podem normalitzar, ja ho hem dit, només ens queda una solució, que és guanyar aquest 21 de desembre, desbordant les urnes amb vots a favor de la democràcia. I cal mobilitzar el jovent més que mai. Cal mobilitzar-lo per censurar les urnes, la repressió de l'Estat, per censurar el foment de l'anticatalanisme que s'extén a tots els nivells, per censurar l'estat repressiu perquè és a les urnes on sempre els hem guanyat i és a les urnes on els derrotarem. Només una victòria contundent de l'independentisme podrà aturar aquesta ofensiva autoritària. I no demanarem permís, no ho farem perquè no hem de demanar permís per combatre, per exemple, i com ja hem estat fent, la pobresa energètica, ni per defensar una cosa tan bàsica, tan lògica, com la igualtat afectiva entre dones i homes, perquè si el govern espanyol està disposat a aturar el progrés social,
que ho digui clarament, que ens miri els ulls i ho digui clarament, tan senzill com això, que no faci transversions a part. Alhora, aquestes eleccions han de servir per donar un nou missatge clar, un nou missatge contundent de democràcia, d'esperança i de justícia social, però sobretot, i és per això que ens he presentat, un missatge de república. Una victòria clara de l'independentisme d'esquerres, ho dèiem, obrirà una nova etapa més enllà, en la qual més enllà, essencial, però hem d'anar més enllà, de recuperar les institucions pròpies i d'exigir l'alliberament dels presos polítics que encara tenim en ple segle XXI, ha de servir, sobretot, per ratificar la república. Ha de servir per ratificar la república a ulls del món, però també a ulls de la pròpia ciutadania, de construir-la, de fer-la efectiva. Perquè cal entendre aquestes eleccions com el plebiscit que el govern espanyol mai ha volgut acordar. Com el plebiscit que serà el màxim que aconseguirem a Europa, des d'Europa, perdoneu, sense que ho vingui a Espanya. Desenganyeu-vos, serà l'únic que aconseguirem. Per tant, aquesta oportunitat no la podem desestimar. Hem de guanyar, ja ho hem dit, desbordar les urnes del 21 de desembre. Però alhora també ha de servir per avançar socialment, perquè les eleccions és molt important guanyar-les el 21, però també hi haurà un 22 i un 23. I per tant, ha de servir per avançar socialment en tots aquells àmbits que fins ara estàvem limitats. Ens veiem limitats per un bloqueig que era automàtic i autonòmic. Iniciar, ara sí, un procés popular en el qual, entre totes i tots, dibuixem com han de ser les bases d'aquesta república, no? Per construir-la entre totes i tots, des de baix cap a dalt. I sí, la nostra velocitat i la nostra determinació aniran en funció dels vots, de la força dels vots que traguem aquest 21 de desembre. I és per això que el jovent, que la joventut d'Esquerra Republicana, doncs fem campanya amb aquesta candidatura, amb Esquerra Republicana, perquè, com hem comentat ja, és una candidatura de país, és una candidatura netament d'esquerres, diversa i transversal. I cremallera. Permeteu-me insistir, ho he explicat, però és que som l'única candidatura que per cada home hi ha una dona i per cada dona hi ha un home. I això, per mi, és essencial, perquè a la societat ja som més del 50%. Per tant, és una llista que reflexa com som. I per tant, també hi ha joves, perquè a la societat també hi som. I crec que tenim molt a dir. Perquè som conscients, anem a aquestes eleccions, que només amb aquesta àmplia mobilització ciutadana, amb aquesta clara victòria, una victòria contundent de l'independentisme, deixarem enrere aquesta repressió i tindrem l'oportunitat de construir la república emancipadora del jovent. Perquè estem farts de precarietat, estem farts de l'exili juvenil i de tantes altres coses. I sabem que el jovent independentista hi hem de ser en aquesta nova etapa, com a comunitat també republicana que s'autoorganitza en paral·lel a les institucions. I amb això vull dir que la república la farem des de les institucions, però també des del carrer. La república la farem com vam fer l'1 d'octubre. I serem agafant rol i volem ser agafant un rol protagonista. I volem ser per ajudar a enfortir, per ajudar a muscular la societat d'aquest país. Perquè un dels grans valors, precisament, que tenim com a societat, aquest país, és el teixit associatiu, n'és la capacitat de treball conjunt i n'és la intel·ligència col·lectiva. I no ho hem d'oblidar. Farem la república com vam fer l'1 d'octubre. No ho sabem fer d'una altra manera. I aquesta és una vàlua que com a republicans no ens podem deixar perdre. N'hi ha d'altres que diuen que ara sí que votarem. Que ara sí. Des d'aquí ens hauríem de preguntar com que ara votarem, vull dir, què vam fer l'1 d'octubre? Ens estan menystenint a nosaltres, els que esteu en aquesta sala, però també a més de 2 milions de persones que van anar a votar a casa seu l'1 d'octubre. Ens menystenen, ens fan veure que no existim i això no ho podem tolerar. Diuen que totes aquelles persones que el dia del referèndum ens van ficar entre les urnes i entre la policia no existim, que
que custodiem amb la democràcia no existim. En definitiva, estan atacant a la democràcia, la posen en perill aquelles persones, únicament aquelles persones que veuen que els seus privilegis trontollen, que estan en perill els seus privilegis, i ho fan per protegir-los, i ho fan sense mirar per la ciutadania, sense mirar per la llibertat de premsa, la independència judicial, un reguitzell enorme, un llarg etcètera, que des d'abans de l'1 d'octubre ja ens van prenent, i no ho podem permetre. I avui, ja veureu per què ho dic, deixeu-me també parlar-vos de la cultura. Avui que estem en aquest teatre, deixeu-me parlar de cultura. Us he dit que tenia molt present el professorat, no? Potser també és perquè la meva mare és professora d'institut i la cultura també la tinc tenir present perquè el meu pare té una llibreria. I suposo que la cultura ha format part del meu dia a dia, no? De la meva quotidianitat. La cultura ha estat una de les víctimes de la crisi econòmica, una més. La baixada de consum cultural i d'inversió pública se li pot sumar també a una crisi de model cultural. I això ho podem veure amb exemples des del paradigma de consum televisiu fins als canvis que està vivint el món editorial, el món teatral o el món de la premsa. Però el jovent també hi volem dir. També hi volem tenir molt a dir a la cultura. El teixit cultural català s'ha mobilitzat a favor, aquestes últimes setmanes, a favor de l'1 d'octubre, però també a favor de la Constitució de la República Catalana. Ha lluitat amb les seves eines per arribar a tals propòsits, com nosaltres ho estem fent des d'aquí. Per tant, hem d'allargar la mà a tot el món cultural. I ha estat també, i és, objectiu de la repressió del 155. Sense anar més lluny, avui mateix en tenim l'exemple amb les obres de Sixena que ja no estan al Museu de Lleida, que es traslladen per la força i malgrat l'oposició de tot el territori. El jovent republicà entenem la cultura també com aquelles pràctiques artístiques que ens fan avançar també socialment. Ho dèiem el 22 i el 23 hem de seguir avançant socialment. També fan avançar no només els artistes, sinó a la societat, cap a noves determinacions, i això ho hem de tenir molt clar. A més, la construcció d'un nou estat també té implícit la construcció d'una nova cultura que el justifiqui. Els republicans, les republicanes, hem de crear les condicions objectives per tal que aquest nou estat comporti la primavera de la cultura catalana. De fet, deixeu-me recordar una frase de la Montserrat Roig, crec, que deia que la cultura, en definitiva, a llarg termini és l'opció política més revolucionària. Crec que no ens podem permetre oblidar això tampoc. I ja per acabar, i donar pas als meus companys, deixeu-me dir-vos que com a dona, com a jove, com a republicana i també com a feminista, crec que no hi ha res més important pels republicans que tenir una ciutadania activa i que aquesta ciutadania precisament serà que el 21 de desembre ens ajudi a triar entre repressió o república. Moltes gràcies. Bé, ara venen dues ponents que no necessiten presentació perquè són de la casa, però tot i així per mantenir el protocol, en primer lloc, passo a la Magda Casamitjana, número 5 de la llista per Girona, militant del Moviment d'Esquerres, exalcaldessa de Roses i diputada dels últims 2 anys. Moltes gràcies. Bé, primer, havia de fer un parlament, però parlant elles hi ha 4 més, per tant m'hauràs de deixar un minut més. 4 inputs que no puc deixar de dir avui aquí. Mireu, això va de llibertat individual i de col·lectiva. És claríssim, ja veureu i veieu vosaltres cada dia a dia, no només perquè estan intervingudes totes les conselleries, totes les secretaries generals, i per tant no podem fer absolutament res sense que el senyor de negre, seriós i quadrat, ens doni el permís ni tan sols per obrir l'ordinador. Totes les conselleries estan absolutament arrestades i aquest país no pot funcionar perquè aquests senyors no ens deixen ni tan sols obrir l'ordinador. Per tant, col·lectives, però sobretot individual. Qui de vosaltres no s'ha pensat 2 vegades fer un tuit carregant contra aquests miserables? Qui de vosaltres ha hagut de callar la boca moltes vegades quan veu potser algun policia nacional o algú que el mira amb mala cara per por en el segle XXI que aquests tipus ens arrestin? Qui de nosaltres és lliure per dir, circular i fer el que li doni la gana com havíem fet fa pocs dies?
Ningú. Estem absolutament coartats, i jo la primera també, perquè aquest senyor Lluís Junqueras, l'Oriol Junqueras està a la presó, i jo també hi hauria d'estar, perquè he fet exactament el mateix que ell. He votat la república perquè la gent ho va demanar, i he arribat fins al final perquè la gent va votar Junts pel Sí, que deia que nosaltres, els diputats que el representàvem, havíem d'arribar fins al final. I ho hem fet. I per fer-ho estan a la presó. I d'aquí uns dies segurament també vindran a buscar a mi, perquè jo també vaig votar. I perquè jo també vaig votar la llei del referèndum perquè vosaltres poguéssiu votar. I perquè jo també vaig votar la llei de transitorietat, que és la que ens hauria pogut portar la llibertat. Primer, no tenim la llibertat que ens mereixem en el segle XXI. Per tant, prou. Ja hem vist que no ho podem fer com ho hem fet perquè aquesta gent ens amenacen i venen aquí a destruir. Primer, persones. Famílies senceres, arruïnats, que no poden ni utilitzar la targeta a Brussel·les per pagar-se un cafè. Vigilats contínuament on van i on deixen d'anar. I fins i tot vigilats a veure si els seus fills van i a quina escola van. I a sobre encara les televisions espanyoles perseguint els seus infants per mirar quina cara fan o si ploren o no ploren. Va de destruir primer persones, després famílies, després col·lectius, després veïnatges, després ciutats senceres. D'això va avui, de la llibertat col·lectiva i personal. Per tant, anem a votar, sisplau. Els nostres enemics no són la gent sobiranista ni independentista. Els nostres enemics són el que ens volen rebentar, arrabassar tot allò que mentrestant ho hem fet. I ho visc amb la meva pròpia pell i ho viviu vosaltres també. Fixeu-vos i mireu les vostres xarxes socials, ho pregunteu a la gent. Si té por o no, la gent gran, si té por o no, del que pot passar. Mireu, ha parlat de mestres i de moltes... Mireu, Pasqual Maragall deia que les tres estructures d'estat d'aquest país són tres M's: Mossos, mestres i metges. I amb això no podran. Mestres com l'Emma, que ara em deien que sí que jo vaig governar aquesta ciutat amb un quadripartit, per tant molt acostumada a fer coses transversals. I l'Emma era la independentista. Sí? I ella em deia, perquè moltes vegades, i quan jo votava alguna cosa em deia, hòstia, Magda, vols dir? Jo em deia, hòstia, Emma. Ella també em va ajudar d'alguna manera a reflexionar. No només per com és i per què pensa i perquè sempre ho ha pensat, sinó perquè ella, cada dia, com tants altres, fan la seva feina i no adoctrinen, sinó que fan pensar que la gent de Roses, que és molt diversa, i sabeu que pot guanyar ciutadans aquí, després us ho explico, que els nens, nenes, nois i noies han de pensar primer abans que tot. Per tant, no destruiran els mestres, encara que vulguin. Són ells, les persones són l'estructura d'estat. Els metges són l'estructura d'estat. Que facin el que vulguin, que facin el que sembles. Aquí hi ha Hassan i ho sap. Des de la mateixa manera que treballa en el CAP, també ha treballat a la brigada. I sap perfectament que només complementant-nos ens en sortirem. No el destruiran a ell ni els 70.000, 80.000 o 100.000 mestres que teníem. Aquestes estructures d'estat no les poden rebentar. I per tant van a buscar persones individuals i famílies per acabar de que ens acabem, com si diguéssim, agenollant i patint i que aquesta pressió psicològica acabi amb nosaltres i el país. Aquesta era la segona idea que us volia donar. Bueno, la quarta estructura d'estat, en Pasqual no he tingut temps de pensar-hi més i per tant ja penso jo una mica per ell, és el municipalisme i després us ho explico per què. Mireu, no us hem enganyat. Que diguin el que vulguin aquests del 155. No us hem enganyat. Junts pel Sí ha fet el que vosaltres ens havíeu demanat. I hem arribat fins al final. I les estructures d'estat estan preparades. Estan preparades. Salut, educació, xarxes viàries. Totes aquestes estructures d'estat estan preparades. Quines no tenim? La justícia, ha quedat claríssim, que ja la teníem més o menys en la llei de transitorietat per iniciar-la, però a davant de la sang no hem pogut. L'altra estructura d'estat que no teníem és poder rebre els impostos sols, però ho podem fer. No hi ha cap problema que la gent, en lloc de pagar amb una compta espanyola, pagui amb una catalana. Tenim totes les agències tributàries repartides per tot Catalunya, obertes, només disposades que els diners entrin. Per tant, aquesta també la teníem preparada. I la de seguretat, que sabeu que la dels Mossos la teníem preparada, però també tancant el senyor Major Trapero primer dient-li que aniria a la presó i després recluint-lo, humillant-lo, sentat en una cadira fent actes administratius. Així han pogut aturar els Mossos. Si no, no els haurien pogut aturar. Per tant, tota la resta de les estructures d'estat les tenim preparades i Catalunya
pot ser, i ahir ho deia, que Catalunya ja és independent. És un país, és un territori independent. Perquè és un territori que no necessita res. És ric, tenim la santa sort que és un país ric i que tenim indústries que elles soles funcionen. Perquè estem en un territori estratègicament al millor del món, just a l'entrada de la Mediterrània, on totes les mercaderies de l'Àsia i de tot arreu han de passar per casa nostra. I per tant és un territori en moviment, en constant moviment de comerç, d'indústria. Tenim moltíssimes indústries, no només depenem del turisme. Tenim indústria alimentària, tenim indústria farmacèutica, tenim indústria agroalimentària molt més important de la que us penseu. Espanya rep diners de la Unió Europea, Catalunya no, perquè nosaltres ja tenim prou territori i prou indústries com per tirar nosaltres sols endavant. A més, tenim un territori ric en societat civil, ric en empresaris i molt ric pel que fa també a oportunitats. En aquest moment, estant amb Espanya, amb l'estat espanyol, el que ens obliguen és a tancar-nos. Ens han tancat absolutament totes les portes, perquè no volen, no preveuen, no entenen que nosaltres obrim portes, podem tirar endavant, perquè no ho fem, perquè ells no són capaços de fer-ho, perquè nosaltres no creixem, perquè ens volen arruïnats i agenollats, no ens deixen obrir aquestes portes que nosaltres fàcilment les podríem obrir. I la quarta input que us volia donar és que aquesta llista que presentem i que Rosa justament us demano el vot, sobretot per aquesta llista. Mireu, ens presentem uns quants i jo estic convençuda que guanyem. Escolteu, però jo vull que guanyem més, perquè resulta que ha de sortir la Judit, que va de 7, i ha de sortir l'Agnès, que va de 9. Jo sense l'Agnès no tiro, perquè ella és la jove i ella és la que en aquest moment està aquí, jo he estat en l'apartada i per tant la necessito com el pa que menjo. I com que estic convençuda que en traurem 6 i 3 o 4 persones són tants i tan bons que aniran en el govern, la llista saltarà i per tant tindrem l'Agnès i la Judit i jo en la llista. Per tant, aquesta és la primera vegada que us demano sí a Roses que hem de guanyar perquè tindreu 2 rosiques a la llista, no només a la llista, sinó al Parlament de Catalunya. Mireu, per què soc aquí? Perquè cal votar Esquerra Republicana. Tots els protagonistes volem exactament el mateix. Jo no vinc aquí a parlar de ningú, ni de les CUP, ni de Junts per Catalunya. Ja hem votat la República, la tenim, l'hem feta, sabeu que la vam votar, sabeu que ara el que cal és implementar-la i cal votar Esquerra Republicana perquè la volem implementar des de l'esquerra. Des d'aquesta esquerra que tots estem convençuts que és important. I no només pensant en Catalunya, sinó sobretot també pensant en Roses i sobretot pensant en la seva gent. Perquè jo soc la Magda de Roses al Parlament de Catalunya. La tramuntanada, la talladal, la empordanesa, però sobretot la de Roses. No he parat ni un sol dia en el Parlament de parlar de casa nostra. I ho he fet amb els pescadors i els he trucat dia a dia i hem aconseguit finalment que cobressin la veda quan no els volia pagar Espanya. I perquè nosaltres vam insistir i els vam dir que jo no tornava a Roses a passar el Nadal si els pescadors no cobraven la veda abans del 29 al 30 de desembre els van pagar, potser no ho hauríem aconseguit. Perquè vaig parlar amb tots els empresaris de Roses quan calia parlar de turisme i totes les mocions de turisme les he portades jo al Parlament de Catalunya. I totes, també parlant, per descomptat, del rural, però també parlant del que vol dir una ciutat com Roses, amb 20.000 habitants i 100.000 a l'estiu, que 6 mesos viu molt bé, però que 6 altres mesos no viu bé, i que tots els llums estan apagats, i que aquí necessitem absolutament una força major per fer que Roses i tota l'Empordà, per descomptat, sigui una potència turística, mirant cap a Europa, mirant cap a la Mediterrània, mirant cap al món. Escolteu, us deia que ho farem des de l'Ajuntament. I tant, però és que ho farem des de les esquerres, des de l'Ajuntament. Qui ens va prohibir a nosaltres, quan vam governar, a crear una estació nàutica? Amb la meitat, amb 140 empresaris i l'administració de l'Ajuntament junta? Qui ens ho va prohibir? Si fem una llei en el Parlament no ens ho deixaran fer. Però si fem des de l'Ajuntament, sí. Qui ens va prohibir poder fer barraques? Ningú. Qui ens va prohibir quan la gent venia a l'alcaldia o que venien a parlar amb els regidors i deien alcaldessa, tenim fred? Qui ens va impedir que en els nostres pressupostos nosaltres poguéssim posar una ajuda d'emergència social que encara funciona? Qui ens va prohibir ajudar la nostra gent que passava fred? Ningú. Hem fet una llei d'emergència social al Parlament perquè cap ciutadà de cap municipi de Catalunya passi fred i ens l'han tombat.
de tots i cada un dels ajuntaments. I quan tots i cada un dels ajuntaments facin els seus pressupostos diners perquè la gent no passi fred, arribarà un moment que els ajuntaments ens ho demanaran i els direm a l'estat espanyol que hi ha 700 o 900 ajuntaments que ja ho fan. I això ho hem entès a Esquerra Republicana. Ho hem entès claríssim. És des dels ajuntaments on construirem aquesta república. I heu de votar a Esquerra Republicana, que és l'única llista d'esquerres. Mireu el panorama. No n'hi ha un altre que us parli de persones, d'agents, de metges, de mestres, que no tingui la passió per la gent per solucionar els seus problemes dia a dia. Això és la república. Això va de república. Sense menystenir, anant a buscar els empresaris perquè ens ajudin, perquè parlin amb els sindicats, perquè tinguin entre tots una manera millor per viure. Què ha passat? Va, encara no. Bé, escolteu, parlem de joves. Molts d'aquí, jo ja soc la tercera més gran de la llista. Tinc un fill de 23, com molts de vosaltres, i una filla de 27, com molts de vosaltres. Ella ho deia. Són republicans? Jo no sé si són republicans, però estan fins als nassos de viure en aquesta mena de vida que estan vivint. Absolutament coartats vivint a casa nostra. Pendent i donant la mà, demanant diners per poder viure. Que moltes vegades no poden perquè són mileuristes. Perquè aquesta societat d'avui en dia no es creu el jovent, no es creu el talent, no es creu els emprenedors. No em dóna la gana d'enviar el meu fill mesos i mesos i mesos arreu perquè es guanyi la vida allà i no pugui tornar. Que vagin a donar voltes al món. Només faltaria. El que hauria de fer aquest país és pagar-los perquè vagin a donar voltes al món. Però que tornin i que construeixin amb nosaltres la societat, que no estiguem rescatant bancs i rescatant absolutament gent amb molts diners i deixant abandonats una quantitat de talent que de vida només n'hi ha una, que només han crescut i han viscut de la crisi. Nosaltres encara hem viscut un temps que era bastant poc i per tant encara hem pogut fer coses, ells encara. I per tant no només per ells, sinó per nosaltres. Mireu, no suporto que la gent gran es faci gran d'aquesta manera. No ho suporto, és superior a mi. La gent gran ha d'envellir amb dignitat, amb recursos, o a casa o a la residència. Per cert, a la residència també hem hagut de fer una, dues o tres trucades en el Parlament per demanar que es legisli una miqueta millor el tema de les cooperatives. Ja està bé també, El tercer sector també existeix i també ens treu les castanyes del foc. Prou ja d'empresaris privats que ens suquen la sang. Prou ja. Potser que també insistim en cooperatives i amb el tercer sector que ens traurà les castanyes del foc. Bé, també els adults, també els adults, que tenim moltíssimes coses al cap i per descomptat també les dones. Avui rèiem amb l'Agnès, perquè ahir em van fer una pregunta, clar, com que pregunteu i nosaltres no sabem les preguntes, a vegades quedes tan pillat. Bé, ens van fer una pregunta i van dir: ja tenim la república, però els altres no us la deixaran fer. Per tant, no la fareu. Ja teniu la república, però si feu alguna cosa o fas, us tancaran a la presó. Bé, doncs amb l'Agnès reien perquè deien: jo soc dona. Soc dona, he nascut dona, i soc dona i continuaré sent dona, tota la vida. I no pararé, per molt que tothom vulgui, de semblar-me i de ser i de tenir els mateixos drets que els homes. I no pararé d'intentar explicar a la gent que el món té dues mirades, les femenines i les masculines. I no pararem fins que la llista sigui cremallera. I no pararem fins que les dones també estiguem a dalt de tot i puguem governar i portar nosaltres al país i al món. No pararem. Per això com he d'estar sentada en una cadira? Perquè soc dona? No, soc república i soc dona i no pararem entre tots d'aconseguir allò que el poble vol i el que ens mereixem. Que la vida només n'hi ha una i estem al segle XXI. Per tant, per dona i per persona ens cal aquesta república. Mireu, suposo que ahir passo a l'Agnès perquè parlo molt, ella us parlarà dels temes dels pescadors, de la infància, també el Montserrat Vayreda va passar pel Parlament de Catalunya. No us equivoqueu, també va passar. El que passa és que nosaltres, des del Parlament de Catalunya, el que fem és intentar que tothom funcioni bé. Per tant, no hem vingut aquí a dir vaig ser jo qui vaig... No. Atenció, el Montserrat Vayreda també estava aturat perquè no sé qui, no sé quantos, no sé què, no tenien una firma de no sé què i potser encara no estaria fet. Bé, doncs amb la força dels diputats, de tots els diputats de Junts pel Sí, també vam aconseguir que el Montserrat sigui. Mireu, per què heu de votar Esquerra Republicana? Perquè els 6 primers d'aquesta llista som diputats al Parlament. El dia 22, no patiu, som a l'única llista que el dia 22 tenim 25-30.000, no tants, però sí molts, expedients oberts que hem de tancar. I quan ens assentem a les nostres taules sabrem perfectament
perfectament què és una moció i què no és una proposta de resolució. I sabem perfectament que Catalunya és un país divers. I sabem perfectament on cal un cap i on no cal un cap. La resta de llistes no tenen ni idea. Què passarà el dia 22? Què faran els diputats de les altres llistes el dia 22? Quan Espanya espera que ens estiguem dels braços creuats. Nosaltres treballar. I per tant és aquesta la certesa de que nosaltres avançarem. Som l'equip més preparat, som l'equip amb més experiència, som el partit i amb la Dolors Bassa de la renda garantida i per descomptat, Roses, teniu i tindreu sempre un referent allà, que qualsevol cosa que necessiteu estarem a la vostra disposició. No hi ha cap alternativa, no hi ha cap altra llista que ho tingui tan clar. Ells són republicans i d'esquerres de sempre. No ens amaguem a darrere de res ni de ningú. Esquerra republicana, de cap persona individual. Aquests són els nostres valors. I avui no hi ha moviment d'esquerres, que la gran majoria de les vegades sí que hi són quan anem als actes més grans. Soc socialista, sí. I per tant m'interessa primer les persones. I per tant m'interessa fer república. I demano a tots els socialistes, sisplau, no us agenolleu més, no feu d'obedients d'un estat que no us vol, que només us manipula. I per tant, us demano un vot per Esquerra Republicana i fins sempre. Molt bé. Com veieu, això de fer part de l'Ajuntament al Parlament no et fa perdre la forma. Ara escoltarem l'altra persona que també ha treballat aquests últims 2 anys de forma molt intensa, també arriscant molt i donant el millor de si mateix, en aquest cas no des del Parlament, sinó des del Govern de Catalunya, a l'Agnès Fàbregas, que és la cap de llista d'Esquerra a l'Alt Empordà i coordinadora territorial del Departament de Joventut. És un plaer per mi ser avui aquí a Roses, a casa, i que tots vosaltres hagueu vingut fins aquí, malgrat el fred, per escoltar-nos a tots plegats. Jo, com ha dit la Magda, no parlaré dels pescadors, perquè ella ja ho ha fet molt bé, i a més ella hi ha portat els temes de pesca al Parlament, per tant, qualsevol cosa que pugui dir jo serà molt petita amb el que ha explicat ella i el que pot explicar. Però el que sí que m'agradaria dir-vos és que aquest país, per si no ho tenim clar, que segur que sí, però aquest país, el dia 1 d'octubre, va decidir que volia decidir. Va decidir, o vam decidir, perquè jo també formo part d'aquest país, mantenir-nos tossudament alçats per demostrar, perquè tothom entengués que som els ciutadans de Catalunya qui decidim i decidirem el nostre futur. És per aquest motiu i perquè mai renunciarem al nostre objectiu que hem de continuar caminant. Però per poder avançar en aquest camí, el dia 21 de desembre no es pot quedar cap vot a casa. El dia 21 hem d'omplir les urnes fins a passar per demostrar que qui realment mana a Catalunya són els catalans. Hem d'omplir les urnes perquè la majoria sobiranista que n'ha de sortir d'aquesta contesa electoral ha de ser el més àmplia i transversal possible. Perquè si el dia 22 aquesta majoria sobiranista no és més forta que mai, el govern espanyol, amb la complicitat, sobretot, no ho oblidem, amb la complicitat del Partit Socialista i de Ciutadans, es veuran legitimats per arrasar, per acabar i per destruir tot allò que som. I es veuran legitimats per aplicar-nos molta més repressió. A més, el món entendrà que els catalans en aquesta situació ja ens està bé. El dia 21 estan en joc les llibertats fonamentals, els drets humans, però el més important de tot, aquest model de societat progressista i plural que hem construït entre tots plegats en els darrers anys. El dia 21 ens hi juguem tant que ens ho juguem tot. I com us deia abans, perquè és molt important, només amb una majoria sobiranista al Parlament de Catalunya, més àmplia, més transversal i més forta que mai el dia 22, podrem començar el procés constituent i podrem fer avançar el país. Mireu, la República la vam votar massivament
17 de setembre amb molts entrebancs, però al final la va acabar proclamant el Parlament. Ara, a partir del dia 22, el que ens toca és implementar-la, fer-la efectiva. En definitiva, el que toca és fer república. I el primer que hem de fer per poder fer república és, com deia la Judit, recuperar l'esperit de l'1 d'octubre. Fer sorgir de nou aquells valors de civisme, de dignitat, de solidaritat que ens van unir. Recuperar aquella capacitat de treball conjunt que vam demostrar que tenien els catalans a l'hora de protegir els col·legis electorals per salvar les urnes. La força del poble ho pot tot i només amb la gent ens en sortirem. Permeteu-me que recordi les paraules de l'Oriol aquell 20 de setembre. Només el poble salva el poble. Tinguem-ho clar perquè són ben certes aquestes paraules. Com us deia, a partir del dia 22 el que toca és fer república. I hem de fer república per construir un estat del benestar de primer nivell. Un estat del benestar on ningú es quedi enrere i on es respecti la diversitat de llengües, de cultura i de pensament que hi ha en aquest país. Perquè precisament aquesta diversitat és el que ens fa grans i és el que fa ric aquest nostre país. Un estat del benestar de primer nivell on tots i cadascun dels ciutadans, perquè des d'Esquerra Republicana de Catalunya treballem per tots els ciutadans de Catalunya, puguin viure millor i tinguin les mateixes oportunitats. Volem construir un país que no estigui bloquejat. Volem construir un país que no tingui 46 lleis, perquè són 46 les lleis que ha suspès el Tribunal Constitucional. I la gran majoria d'aquestes lleis tenen a veure o estan relacionades amb temes de protecció social. I volem construir aquest país sense demanar permís, perquè no pensem en demanar permís. No tenim intenció de demanar permís per continuar invertint en educació, per poder reforçar aquesta meravella que tenim, que és l'escola catalana, que no només és un model d'èxit, sinó és un exemple a seguir en temes de convivència, de cohesió social i és un garant de l'igualtat d'oportunitats. Mireu, s'ha parlat molt dels mestres, però jo no puc deixar de parlar dels mestres, perquè jo soc mestra i soc mestra d'educació. Els mestres eduquem des del respecte, des de la solidaritat, des de la diversitat i des del diàleg. No, com deien les meves companyes, no adoctrinem, eduquem. Tampoc pensem demanar permís per implementar la renda garantida, ni per aturar els desnonaments, ni per combatre la pobresa energètica, ni per implementar la reforma horària. I per poder fer tot això, la millor opció que hi ha és Esquerra Republicana de Catalunya. Per què som la millor opció? Perquè tenim una llista preparada per governar. Perquè tenim una llista plural, transversal, diversa, que ha intentat assimilar-se al màxim possible a la riquesa de la nostra societat. Perquè tenim una llista integrada per persones amb expertesa, que tenen molta experiència i tenen experiència en camps diversos. Tenen experiència en el món municipal, tenen experiència parlamentària o bé tenen experiència a govern. Per poder fer avançar aquest país a partir del dia 22, la millor opció és Esquerra Republicana de Catalunya. I per què, em direu? Perquè som garantia. Perquè som garantia de fer república. Som garantia de netedat i de transparència. 86 anys d'història ens avalen. Som garantia de bon govern i de bona gestió, tal com hem demostrat sempre que hem tingut càrrecs o responsabilitats de govern. Perquè som els de les polítiques socials, perquè ens creguem les polítiques socials i perquè fem polítiques socials. I perquè som garantia d'anar sempre fins al final, fidels al mandat de la gent. Per tots aquests motius i molts d'altres que podríem trobar, però no vull allargar, i perquè l'estat espanyol sap i creu fermament que nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, som garantia de república, ens volen batuts, ens volen tristos, ens volen febles, ens volen cansats, però em sap greu. Som aquí, més determinats que mai, i volem guanyar.
cadascun de nosaltres anem a votar el dia 21, és més, si tots i cadascun de nosaltres, també com han dit les companyes, quan sortim d'aquí anem a convèncer els veïns, els amics, els companys de feina, qualsevol conegut que ens trobem, si anem a convèncer-los, nosaltres anem a votar el dia 21, només d'aquesta manera farem realitat la part de la història que encara ens queda per escriure. Vosaltres fareu la república i vosaltres ens fareu guanyar. Moltes gràcies. Molt bé. I per acabar, doncs tancarà els parlaments, després farem un petit col·loqui a l'exregidor de l'Ajuntament de Girona, actual diputat al Congrés dels Diputats, en Joan Lori. Venia cap a Roses pensant en les tres candidates que parlaran, què podràs afegir. I en tot cas, sí que arribem tots a una primera conclusió. Quan surtin, que han de sortir totes elles, estarem molt ben representats. Perquè no és casualitat que república, llibertat i justícia tinguin nom de dona. Hi ha també que la dona sigui capaç no tan solament de tenir igualtat amb l'home que l'ha de tenir, sinó també de demostrar totes les potencialitats que té com a dona. Perquè de vegades a la política hi ha molta testosterona, massa. A la política hi ha molt de lideratge. A la política hi ha molt d'home que es creu el salvador de la humanitat de dos països. Ja vam tenir experiències de concerts que no van funcionar. I per tant, no convé que un poble vagi darrere d'un sol home. Els homes i les dones hem de construir un poble. I això és el que ha demostrat l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, com es va poder mantenir? Pel govern de Catalunya, sí, però sobretot per la gent que va estar defensant totes les escoles, tots els llocs que es podien votar. I això és una lliçó que no podem deixar de tenir. Les dues grans potes en què es construeix el futur passen per la democràcia representativa, indubtablement, i seran unes excel·lents parlamentaris. Però és fonamental la democràcia participativa. I en això l'ADN republicà és fonamental. Perquè república vol dir que ningú és més que ningú. Que quan ocupem un lloc, l'ocupem amb usdefruit. És eventual. És el poble el que ens el dona. I nosaltres l'hem de respondre fent-ho bé. Jo també soc mestre. Jo també soc professor. 35 anys porto de professor. I quan m'acabava de jubilar, Esquerra Republicana me va proposar anar al Congrés de Diputats. Sí, és cert, m'agrada la vida perillosa. I era un repte de realment anar a la boca del llop. I allò que, una mica com aquell expert bíblic, aquella persona que era un profeta, va posar el cap a dintre el lleó. Sembla que s'hi ha de dir. I tots posem el cap a veure què passa. I, evidentment, el lleó no està desdentat. Però també som capaços de dir-li el que pensem i de fer el que diem. Mireu, han estat molt espantats. Hem aconseguit que un estat tan fort estigués molt espantat. Tan espantat que fins i tot ha redactat un article 155 que no tenia pràcticament redacció. L'ha redactat ad hoc per intentar impedir, fins i tot amb violència, el que era una acció popular i democràtica. Mireu, és cert que som molts. És cert que els independentistes som majoria, però també no en fem prou. No volem ser els que som, volem ser més. I ens preocupa una cosa. Ens preocupa la profunda manipulació d'un sector de la nostra població, dels nostres conciutadans, que els hi volen fer dir allò que ells en el dia a dia no veuen. Volen
pot fer-los dir que l'escola que porten els seus fills, adoctrina. Però si tenen els fills al costat i han estat sempre, per molts d'ells, ostres, el bé més preuat, aquells fills que han aconseguit educar-se i tenir una educació que ells no tenien quan van venir aquí a treballar. I n'estan orgullosos dels mestres. Volen que votin Ciudadanos, que diu això, que és contrari al que ells veuen cada dia. Nosaltres sempre hem dit que volem un país on hi hagi independentistes i no independentistes. Que la nostra república no vol excloure a ningú. Que tothom té el dret a expressar la seva opinió. I en canvi han anat venent que al carrer els insultem, que els hi fem escratxes, que la gent no pot opinar sobre el que vol. Mireu, jo m'he fet molt amic de l'Albata Dante. Ens coneixem, la seva dona, la Marta Sibina, treballa al costat a la Comissió de Sanitat, porta Educació i porta Sanitat, i hem parlat molt d'aquest tema. I l'opinió que confluïa més és que l'important no és que estiguem a favor o en contra de la independència. L'important és que estem per la democràcia. Volem la democràcia. Volem una societat, una república, on hi hagi discrepància, on hi hagi opinions diferents. Això és el que volem. I en aquests moments l'estructura constitucional de l'estat espanyol no ho permet. Per això jo em trobo a gust quan me conviden al Centro Republicano de Vallecas. I allà, amb el Rufián o amb en Tardà, parlem de república. I molts d'ells ho tenen clar, molt més que alguns dels seus dirigents. Que si hi ha una república a Catalunya, hi haurà una tercera república a Espanya. Però si es manté l'estructura monàrquica, es manté l'estructura envellida i carca que actualment governa l'estat espanyol, s'impedirà per la força als catalans la llibertat. Se vol impedir per la força als catalans la llibertat. Però també als espanyols demòcrates. Però també als espanyols republicans. I això és el que ens juguem també a les properes eleccions. La llibertat, la democràcia, la república, que té nom de dona. I això és fonamental que de boca a orella ho anem dient. Mireu, a mi m'ha tocat enfrontar-me amb el Rivera i amb en Girauta pels temes d'educació. Soc el portaveu d'Educació d'Esquerra Republicana en el Congrés i hem tingut una ofensiva tremenda. I en una de les intervencions que vaig fer, adreçant-me als socialistes i al PP, li vaig dir, me sembla que comencen a conèixer el senyor Rivera. El senyor Rivera ni és liberal ni és socialdemòcrata. És un oportunista que únicament vol poder i és capaç de manipular a dreta i esquerra per tenir poder. És un piròman que és capaç de cremar a la ciutadania per tenir poder. Doncs diguem-li als nostres amics i companys de Roses que poden pensar que votar Ciudadanos és votar espanyol o Espanya. No, votar Ciudadanos és votar amb poca vergonya que els vendrà la primera cantonada. I és això el que també fermament hem de dir. Mireu, la política és massa important per deixar els polítics. La política és una cosa que hem après en el dia a dia, en aquest moviment que alguns diuen procés, però que és més que un procés. No ens la podem deixar arrebatar. Hem de votar el dia 21. Però sobretot haurem de defensar el que hem votat. I com ho defensarem? Ho defensarem amb la fermesa d'un Oriol Junqueras. Que sí, que podia estar a Bèlgica, és cert. Podria haver anat a Bèlgica, és cert. I segur que hauria fet una feina fantàstica a Bèlgica. Totes les universitats belgues d'història estarien encantades de tenir l'Oriol Junqueras explicant-nos la història com l'explica. Però va pensar una cosa que jo també comparteixo, que la millor manera d'ensenyar és l'exemple. La millor manera d'educar és l'exemple. Tots els que ens hem enfrontat a l'estat espanyol podem ser presos polítics.
Tots, ho sabem. Però has de donar la cara tu. I si algú ha de ser pres, és aquell que encapçala el moviment. Per donar força i per donar coratge. Mireu, l'única vegada que l'he vist amb l'Ester, que és educadesa i que vaig poder entrar a Extremeres, a saludar-lo, encara hi havia el Romeva, som vells amics, bueno, jo més vell i ell amic, amb moltes ganes de veure-ho. Ostres, ens van donar ànims. I això és el que va dir l'Ester, que abans d'ahir li donava ànims. Heu de fer això, esteu forts, no us heu de claudicar. Mireu, aquest és el factor esquerra. És un factor més en el moviment independentista. Votar el PDeCAT, votar la CUP o votar Esquerra, tots aquests vots són bons. Però hi ha el factor esquerra, que és un plus. És aquesta capacitat de tenir un cor plural i preparat. I és també el saber estar quan toca. El saber fer allò que cal fer. No us deixarem tirats mai. Estarem sempre amb vosaltres. I si algú ha de fer d'escut, serem els electes. Aquesta és una mica el que ens hem aportat d'aquests dies. I atenció, la república que pensem no és una república d'independentistes, sisplau. La república que pensem és una república de catalans i catalanes, lliures, lliures. Penseu en construir de a baix a dalt allò que ens ha de representar. Mireu, i amb això acabo, perquè m'allargaria massa. Jo, per edat, vaig votar la Constitució de 1978. Estava al Partit Socialista Unificat, coneixia gent d'Esquerra que deia t'equivoques, jo pensava que no. I recordo en Jordi Soletura, company meu en aquell moment, que després l'han manipulat i tergiversat molt, i els deia, els més incrèduls, companys, això és el començament. Y miraba darrere, ostras, los principios fundamentales del movimiento. El fuero de los españoles, las cortes, y deies, ostres, d'on venim? La Constitució era un pas endavant important, però un primer pas perquè estava condicionat per tots els franquistes. Malauradament, aquest primer pas l'han volgut fosilitzar, encartronar i fins i tot tirar passos enrere, com el que ens està passant amb lleis d'excepció, com el 155, que són lleis franquistes, que són lleis predemocràtiques. Davant d'això, molts vam arribar en un moment en què vam dir ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Construïm des de baix allò que el 78 semblava un principi. Doncs ara acabarem la feina. I acabant la feina és la república